Anem a fer amb passos fàcils de com dibuixar un tió. Farem primer una rodona sense acabar-la de dalt i aquí l'acabarem fent una miqueta de corba. Això serà la barretina, que la tancarem així. Una corbeta aquí, tanquem per baix i ara acabarem la barretina per dalt. Una corbeta. Ja tenim la barretina. Per fer els ulls, 2 ous, un aquí, un altre al costat, i aquí ho podem fer o mirant cap aquí o mirant cap allà. Si mirés cap a dalt, com molts tions ho fan, que miren cap a dalt, doncs farem una rodoneta, que seran les ninetes dels ulls. Aquí farem una corba, que serà el somriure, si volem content. Això seria la manera més fàcil. I ja tancarem aquí el tronc, una miqueta cap a baix, una ratlla aquí, farem una altra ratlla aquí, i aquí tancarem amb una corba. I ara ens falten les potetes. Una per aquí, i una altra que la posarem aquí mateix, així. Molt bé. El podem acabar una miqueta més fent un lacet amb una rodoneta petitona, i aquí, així. Aquí llavors, si volem, podem fer-la amb la boca oberta, fem un pont i un altre, un pont així com del revés. Aquí podem fer una miqueta, una ratlleta aquí, una altra aquí. Si voleu, podeu fer galtes també, però si el pinteu amb la barretina en vermell, doncs aquí, si fem una rodoneta aquí i una altra aquí, ja tenim les galtes. I ja està, aquí tindríem el tió. Llavors cadascú que faci els seus detalls i tot el que calgui.